Jo soc la Sílvia Janer Janté, soc de Barcelona, el que passa és que tinc molta relació amb el Maresme perquè havia estiuejat durant 25 anys a Premià de Mar i per tant havia estat molt a Mataró, a Vilassar, tinc molta relació i tinc molts amics encara. I què havia fet fins ara? Jo treballava a l'Ajuntament de Barcelona i fa 11 anys vaig tenir un problema de salut important i vaig haver de deixar de treballar i com que sempre m'havia agradat molt escriure i també era molt lectora, doncs em vaig apuntar a l'Ateneu Barcelonès i vaig fer els 3 anys de l'escola de l'Ateneu, de l'escola d'escriptura, i arrel d'això ha sortit la primera novel·la. La novel·la és una novel·la, crec jo, que té el punt just entre sentimental i comèdia, té el punt just, és una novel·la sobre la història de dues monges, una monja protagonista, que és Sor Prudència, una monja gran, que té 80 anys i que trenca molt amb els estereotips que tenim de la gent gran, no només de les monges, sinó de la gent gran en general. Li agraden els llibres de misteri, li agrada la ciència-ficció, és una mica, diguéssim, no molt convencional. I l'altra és Sor Ricarda, que és la seva antagonista. Sor Ricarda és tot el contrari. És una persona una mica amargada, molt seriosa i bé, entre elles dues sorgirà una relació interessant. A més, s'hi afegeixen 3 presos que venen al convent de les Mercedàries on viuen a fer reinserció, perquè és el que elles es dediquen. El que captiva de l'escriptura és que permet, és com si visquessis altres vides, no? Mentre te les imagines, igual que quan veus una pel·lícula, mentre te les imagines, doncs vius altres vides, no necessàriament millors que les teves, a vegades infinitament pitjors. I jo crec que és per la capacitat d'imaginar que tenim els humans, no? Per la capacitat d'imaginar és el que et porta després a escriure.